Voleu cridar siga més que tenim i no es conyi un flamenco rosa passejant per la terminal A. No, no, no és cachonde, el ten davant el morro, és el tari del 77 per aquí. Coño, que un ixi ja t'ha hagut de frenar, està enmig de la pista, ara vol, ara aixeca el vol, ara se'n va. No, no, ha tornat a aterrar, ha tornat a prendre pista, se veu que li agrada Mallorca.